Jo sé com podria ajudar-te. Te puc donar un consell. Dona 300 voltes, que crec que són, ja ho sé, 100 quilòmetres, i te sonarà. Estic completament segur, soy mèdic. Estàs fent, jove? No m'interrompis, que vas per un quilòmetre 10. Per quilòmetre 10? En aquell peu fotut? Sí. Què t'hi penses, que ets un superheroi? No, és com veig amb el marit. Tonto. Te donaré un consell millor. Que aquest mella de pacotilla de 10 euros, segurament. Feta a l'hospital. Per què? No ves aquest peu fotut? Per què, però? Te donaré un consell. Quin? Llame dos doctors camaradas. Ué, ¿tú me quieres? Ah, sé què fer. Bueno, no pot dur la policia. Ei, mira, ara de la cartera no sé què se'n deia. Oblida, que poc se tingui informació valiosa. Posa un nom, posa? Quin nom? Toni. Toni? Doncs no pot ser meva, perquè soy asiàtic, que és impossible. Però, amic, te puc donar un bon consell. Dóna'm aquesta cartera a mi. Crec que estarà bé a les meves mans. Has col·laborat en aquesta comunitat. Siempre te llamo bien. Mira, una con volteros. ¿Sí? Sí. ¿Cómo era aquell home? Asiàtic. Asiàtic? Sí. I què te'n vas encontrar dins d'aquella cartera? Bueno, vaig trobar un nom, Toni. Toni? Què? Sí. I com era aquell home? Asiàtic. Li vas donar la cartera d'un home llamat Toni a un asiàtic? Sí, m'apareixia aquella persona, mai se sap. Mira, jove, te'n donaré un consell. Llame doctors camarats.